L'escoltisme neix a Anglaterra a l'any 1907 de les mans de Sir Baden Powell, un senyor que amb la voluntat d'educar els nois d'una manera diferent decideix organitzar una acampada o un primer campament en una illa anomenada Brownsea, on amb diferents classes socials i nens de diferents edats va fer diferents activitats per ells. Allà va ser l'origen d'ara fa 102 anys de l'escoltisme. Que amb una esperança trenqui. Arrel d'aquesta primera experiència que va dur a terme a la illa de Brownsea, va veure que era una proposta educativa molt eficaç i va decidir escriure un llibre. El llibre va arribar a Catalunya i això va fer que es despertés la inquietud de certes persones per impulsar aquest projecte. Entre elles hi va haver mossèn Batlle i Batista Roca, que van ser dos dels promotors de l'escoltisme a Catalunya i a poc a poc va anar creixent. Un temps després també s'hi van incorporar les noies guia, que al igual que havia passat amb els nois amb Baden Powell, doncs amb Lady Olaf, la dona de Sir Baden Powell, va promoure aquest mateix moviment per les noies guia. A l'actualitat tenim la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge amb tres associacions. Per una banda, Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, la que jo represento directament, Escoltes Catalans i Acció Escolta. Molt apuntar-me al CAU perquè fem coses que normalment altres persones no fan i no sé, són activitats que valen realment la pena perquè veus coses que durant les activitats que fas la resta del dia no veus i crec que val la pena. El que m'emporto més a casa és compartir tot el que vivim amb els companys, viure noves experiències i que ens facin créixer. Dup, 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 dup. Ser escolta vol dir ser una persona que t'importa les persones, que t'importa la societat, que t'importa el que està passant al teu costat, que t'importa que les coses funcionin bé, que t'importa que respectin les persones, que t'importa que la gent siguem democràtics i decidim les coses conjuntament, que t'importa la creativitat, que no em dono pel vençut i per tant penso que demà pot ser millor i que podem fer coses, el weekend, vull dir que seria molt escolta això d'aquí. I però jo diria que s'escolta és més això que no dir, jo sóc escolta o no s'escolta. La finalitat del moviment que es va crear i per tant de tota l'acció educativa que va començar Baden Powell tenia com a objectiu deixar un món millor del que l'hem trobat. Per poder educar i per aconseguir construir un món millor va fer servir diferents eines, com per exemple doncs, educar en tres pilars, o almenys així és el que tenim actualment i és el que promovem. Per una part hi hauria el pilar del país, entès com l'entorn proper, l'actuar i treballar per la teva societat, no tant amb la identificació d'una sola nació o d'un estat, que també pot portar-ho, però no és la finalitat única, sinó que també es basa en el treball amb el que tens al costat. L'altra de les opcions és l'espiritualitat o fe, degut a que l'escoltisme educa de manera integral, per tant la persona en les seves cinc dimensions, una d'elles n'és l'espiritualitat i per tant no hi ha escoltisme sense espiritualitat, i és una de les que també treballem des del nostre moviment. I la tercera seria l'educació o la persona, entesa com a el creixement personal de cadascú, el progrés personal, el treball en equip, el compartir amb els altres i per tant amb aquests tres pilars podríem dir que es nodreix l'eix vertebrador de tota aquesta educació que fem. Un aire que m'emporta cap un lluny racó, mires que riuen amb els cabells clars. De símbols, l'escoltisme en té diversos i en funció del país o de l'associació n'hi ha més o menys i s'identifiquen o són més explícits que en d'altres. Un que és comú a tothom i pràcticament el 100% dels escoltes arreu del món el porten és el polar. Un altre dels símbols habituals és la camisa escolta, que en funció de la branca o de l'edat que tens té un color o en té un altre. I després també està molt reconegut a nivell internacional, sobretot les ensenyes o badges, que són petits reconeixements que es van incorporant en la camisa a mesura que el noi i noia va progressant, va fent la promesa i va assolint fites del creixement personal que ell mateix es marca.
Sobre les confessions, evidentment, com dèiem, el moviment Escolta treballa per la dimensió integral de la persona i, per tant, per l'educació integral. Una de les seves dimensions, com dèiem, és l'espiritualitat, i dins d'aquesta, en funció del país o de l'associació, pot venir esdevinguda amb un acostament més cap a una confessió o una altra. Evidentment, a Catalunya doncs, hi ha alguna associació, com és la meva, que treballem des d'una confessió més catòlica i des d'altres doncs, que treballen amb confessions diferents. Tot el moviment Escolta dona valor des de l'inici al tema, a l'aspecte, a la part espiritual de la persona. Penso, i estic molt convençut d'això, que el sentit de transcendència no és d'una confessió religiosa només. L'escoltisme és una idea de força que ha d'unir a tothom i no pas dividir. Per tant, indiferentment de la confessió que cada una de les associacions vulgui treballar o si et senti més reflectida, l'escoltisme hi ha de passar per sobre com a idea d'educació per construir un món millor i, per tant, no ha de ser un fet diferenciador. Bé, l'organització parteix de la cèl·lula clau, que és l'agrupament. O sigui, l'agrupament, on hi ha nois i noies, posem, doncs, 60, 70, depèn dels agrupaments, clar. Hi ha més petits i més grans, però imaginem-nos un agrupament de 60 persones, on hi ha nois i noies que es distribueixen per edats, el que en diem nosaltres les branques. Per tant, hi ha una edat, que són els més petits, doncs fins als 8 anys, posem de 6 a 8 anys, més o menys. De 8 a 10 o 11 anys, de 11 o 12 a 14 o 15, de 15 a 18 i de 18 a 20, més o menys. Aquestes franges d'edat, que més o menys són de 3 anys, més o menys, són de 3 anys, permet que els nens o les nenes més petites i els grans puguin conviure i aprendre mútuament. Amb aquests nuclis que hi ha dintre l'agrupament, que són les branques per edats, hi ha els responsables, els educadors, els que a l'escoltisme diem caps, els educadors i educadores, que el que fan és dinamitzar aquests grups a partir del que dèiem abans de projectes. A partir de fer projectes, viuen, aprenen coses, conviuen, aprenen unes actituds determinades, unes habilitats determinades, entre altres, per exemple, saber-se organitzar. Nosaltres, com a pares, que abans havíem sigut escoltes, vam creure que seria molt interessant portar els nostres fills a l'agrupament. Bàsicament, per dos motius, almenys crec jo, Un, la convivència amb els demés, i l'altre, el respecte a les persones. En aquests anys que han passat des que nosaltres érem caps, els canvis que hem notat a l'escoltisme han sigut pocs, perquè bàsicament l'essència continua sent la mateixa. Penso que dins de l'escoltisme és molt important una manera de viure a l'aire lliure, sigui a la natura, sigui al carrer, perquè llavors no tens les mateixes comoditats que tens en llocs tancats, llavors quan te trobes amb alguna problemàtica són maneres molt diferents de resoldre-les. Confio encara en que els valors de l'escoltisme són vigents, vull dir, és una cosa que està ben viva. Tot jugant de sol a sol, i tots dos... Aquesta anècdota era el primer dia dels meus campaments i era de nit, perquè estàvem fent un joc de nit, i vaig estar jugant una estona i al cap d'una estoneta me vaig caure dintre un toll fins als genolls d'aigua i llavors vaig tornar cap als caps i els hi vaig dir que m'havia xocat com un melindro. I llavors des d'aquell dia tots se n'enriuen de mi i sempre, si serà així, me n'en recordaré. Que sigui voluntària i gratuïta no vol dir que no sigui de qualitat. Això és un terme que ens hem de treure del cap perquè sí que serem voluntaris, però sí que fem una acció educativa qualificada i de qualitat. Un agrupament Escolta o un cau per als nois i noies és l'oportunitat d'aprendre d'una manera diferent. Primer perquè parteixen del seu propi interès i, per tant, això ja és un gran què. Difícilment en l'escola o en un partit de futbol trobaran un espai on poder aportar i decidir el que ells volen fer. També perquè el paper dels adults és diferent. Per una banda, en una escola podem trobar un professor que és més instructor i, en canvi, en un agrupament Escolta, els nois són els propis protagonistes i, per tant, qui posa el coneixement davant de tothom. I és el cap qui moltes vegades aprèn dels nois i noies. Jo definiria escoltisme com sempre a punt, tant com puc. Per mi l'escoltisme penso que és una manera d'entendre la vida.
Hi ha alguna paraula que podríem dir escoltisme? Jo diria il·lusió, però il·lusió raonable. L'escoltisme, per mi, definit en poques paraules, seria una escola de vida. Sempre a punt. Tant com puc. Un, dos, tres, i... Ja marxejo d'excursió. Tots tenim molta il·lusió de conèixer el nostre entorn.